Què? Com està? Fatal. Fatal? Fatal, fatal. Supertens. Seu, no? Home. Jo, Ai, és que era tan jove. La muerte no existe. Si puedes recordarle, estará siempre contigo. escolta, que viures estarà obert? Fem un takeaway, com ho fem? No tinc gana. A ell li encantaven els calçots. El amor es el alimento del alma. Espero que no plogui, perquè si plou se'ns mullaran els tangues. Ell ballava tango. Oh, joder. Sempre em trepitjava. El amor es como un baile y la muerte el salón. Què passa? És meva. Va, tu, va, que no decaiga, que no decaiga. Sortim, anem a una discoteca, bailoteo, movem l'esquelet, Laura, és que jo el que necessito és treure-ho. Treure-ho? Sí. Ara? Aquí? Home, és que jo ara vull dir que... O sigui, tampoc, vull dir que no... O sigui, és que tampoc no sé com... Vull dir que... Cuanto más oscura es la noche, más brillantes son las estrellas. Cuando más profundo es el duelo, más cerca estará Dios. Però si no era creient. Bueno, doncs ala! Va, xupitografia, no? Vinga. Acompanyament del dol, la professió més buscada el 2021. Hòstia, calla, que això se'm dona bé, em sembla, Ah. Noies! Xxxt! Silenci, que vaig a fer el curs de duelo. Com a ponta da espada ao mesmo tempo que se evita ser tocada por ela. Cada modalidade tem sua regra.